Hola, bon dia i bona hora a tothom. Avui us parlaré d'una de les joies més desconegudes de la ciutat de Terrassa. És el claustre de Sant Francesc. En el 1609, la Universitat de la Vila de Terrassa va començar a fer tota una sèrie de gestions davant del que era el bisbat de Barcelona i de diferents ordes religioses. Van començar a mantenir converses per intentar animar, convèncer a que alguna d'aquestes ordes es vingués a instal·lar a la vila. I sembla que va tenir èxit i dos monjos franciscans van venir a viure a una casa de la vila. Posteriorment, un pagès, en Pere Riera, va cedir uns terrenys per a que hi hagués aquesta construcció d'aquest monestir. I, posteriorment, per part dels Sentmenats, els senyors del Castell, Cartoixa o el Paradís, cediria l'ús de l'aigua de reg del torrent. Segurament, el motiu per a tot aquest suport era perquè tenir un monestir podria garantir a la vila una institució dedicada a la caritat amb els pobres, un ensenyament per als infants i uns millors serveis eclesiàstics. En només 3 anys, el convent dels frares menors recol·lectors de Sant Francesc d'Assís va ser una realitat i l'1 de febrer de 1612 es va consagrar a l'església on hi residia una comunitat de 28 frares franciscans. Aquesta ordre religiosa obeïa tota una sèrie de directrius, de normes, perquè consideraven que si les seguien tindrien una salvació espiritual i el que bàsicament havien de fer era renunciar als plaers terrenals. Hi havia bàsicament 3 grans conceptes a tenir en compte i respectar. La primera de totes, la pobresa. El religiós no té cap propietat, ni l'hàbit que vesteix, ni el menjar que menja, ni té dret a reclamar herències. Tot el que té prové de la caritat dels creients i dels seus benefactors. La castedat. El religiós ha de viure en total celibat. Obediència. El religiós viu sotmès a l'autoritat eclesiàstica, imitant l'actitud extrema d'obediència de Jesucrist. L'adscripció a la recol·lecció responia sobretot a l'anhel a l'acolliment i a la contemplació divina. El seu ideari, pobresa i oració. Respecte de la pobresa, existia la prohibició de lucrar les misses, de sol·licitar almoines o d'emmagatzemar aliments. Cada comunitat havia d'escollir un síndic, un encarregat de les transaccions econòmiques entre l'interior i l'exterior del convent. Per tal de garantir una atmosfera propícia a l'oració, aquest moviment franciscà exigiren i regularen la pràctica del silenci a l'interior dels convents. Practicaven l'oració mental, com a mínim 2 hores al dia, per aconseguir l'abstracció mística. Segons les ordenacions recol·lectes, els frares podien cultivar l'oració mental en qualsevol lloc del convent, a l'església, al claustre, al capítol o a la cel·la, igual que podien adoptar la posició que els fos més adequada, agenolljats, dempeus, postrats. A través de la documentació conservada, es creu que el model de la vida recol·lecta a Terrassa fou bastant similar, com a mínim durant els primers 100 anys d'existència. El conjunt també disposava d'un taller tèxtil, la fàbrica de sargils on es teixien les teles per proveir de roba totes les comunitats franciscanes de Catalunya. Disposava de totes les dependències pròpies d'un obrador artesà, així com de les eines corresponents des de les taules per tondre fins a teles manuals. La fàbrica tenia també habitacions i cuina pròpies. El convent desenvolupava funcions al servei de la vila, com l'acolliment de pobres i refugi en temps d'aldarulls i guerra. Va viure i patir els esdeveniments del país i la vila, com van ser les guerres dels segadors i de successió. Tant en una com l'altra, la vila va ser saquejada i cremada. El 1652 ho va ser per part de les tropes catalano-franceses a nom de la Generalitat, com a càstig per la fidelitat jurada pels vilatans a Felip IV. La nit del 3 al 4 de setembre de 1713, Terrassa va ser ocupada, saquejada i devastada per un destacament borbònic comandat pel general Feliciano de Bracamonte. Les tropes van incendiar més de 100 cases i van morir una vintena de persones. Un centenar de vilatans es van refugiar al convent de Sant Francesc. L'exèrcit filipista va abandonar la ciutat el 6 de setembre al matí. Aquests fets són coneguts gràcies a la narració que va fer el pare Miquel Garriga, guardià del convent de Sant Francesc. Però arriba el moment de centrar-me en el que és una de les joies més desconegudes de la ciutat de Terrassa, que és la seva ceràmica, tota la decoració que envolta el que és el claustre de Sant Francesc, que va ser encomanat, que ho va costejar, va ser el seu mecenes, el senyor del castell de Terrassa, el castlà Pere de Fisses, i que va començar en el 1671. Era habitual a l'època aquest tipus de mecenatge, en què membres rellevants de les poblacions pagaven obres a esglésies i convents. En aquest cas, Pere de Fisses ja estava gran i delicat de salut i preparava la seva mort.
L'obra va ser acabada l'any 1673 i és una de les mostres més importants de la ceràmica catalana del segle XVII. És atribuïda a l'obrador de l'escudeller barceloní Llorenç de Passoles, un dels més grans de Barcelona i que va emprendre i executar en poc temps una obra d'aquestes dimensions. En total, 26 plafons, amb unes 110 rajoles cadascun, magníficament policromades i amb una notable qualitat en el dibuix. Narra la vida de Sant Francesc d'Assís i de la fundació dels Tres Ordres, la seva mort i la seva canonització, i només 2 plafons són ornamentals. Tècnicament, s'aprecia el treball de diferents mans, ja que n'hi ha algunes amb detalls ben realitzats i d'altres amb certa simplificació, sense obviar que algunes ceràmiques no estan col·locades correctament. Representen en primer terme i a l'horitzó un paisatge bucòlic, interès per la natura, o una edificació. Alguns plafons expliquen 2 escenes relacionades, separades per algun element arquitectònic o natural. Els personatges vesteixen segons la seva classe social i tenen una clara voluntat expressiva. Un tret típic del taller són els paviments dels interiors amb rajoles decoratives. La Galeria Oest tracta genèricament, amb 6 lluernes, el tema de la conversió de Giovanni Francesco Bernardone. El primer plafó del cicle es refereix al naixement de Francesc en una establia, situació que ens referencia aspectes paral·lels a la vida de Jesús. Els altres són l'homenatge del mantell al jove Francesc, el somni de glòries militars, la primera visió de Crist crucifixat, la Verge Maria lliura el nen Jesús a Francesc i la renúncia dels béns terrenals. La Galeria Sud té 7 lluernes, que exceptuant la primera, que és ornamental amb l'escut de Pere de Fisses, tracten de l'aprovació i l'ampliació de l'ordre franciscà. Hi ha relats com els somnis del papa Innocenci III, Francesc enmig de Pere i Pau a Roma, la revelació del crucifix de Sant Damià, la confirmació de la indulgència plenària a la Porciuncula, la conversió de Fra Pacífic i la temptació de la carn i de la família. La Galeria Est té 6 plafons amb temàtica de les penitències i miracles. Són Francesc bastonejat per uns diables i conformat per un àngel, la prèdica de Francesc a les aus i als peixos, la conversió de l'aigua d'un pou en vi, l'amor diví a brussa Francesc d'Assís, Francesc refrega el seu cos en uns esbarzers i Francesc exhibit nu pels carrers d'Assís. La darrera galeria, la nord, fa referència a la humilitat de Francesc i conté un primer plafó ornamental amb l'escut de Pere de Fisses i 6 de temàtics: l'extrema humilitat del sant d'Assís, l'estigmació de Francesc, la mort de Francesc i la seva recepció celestial, la visió de Francesc en un carro de foc, Francesc alliberant ànimes del purgatori i el descobriment del cos incorrupte de Francesc. Un cop desallotjat al convent dels frares per la desamortització de 1835, l'edifici patirà al llarg del segle XIX tot un seguit de transformacions, enderrocs i noves construccions, derivades de les noves funcions que anirà assumint: casa de caritat o hospital per a pobres, escola de primària, presó del partit judicial, caserna de la Guàrdia Civil i també de les disputes per la seva propietat. En tot el segle, l'Església va seguir fent la seva tasca religiosa, encara que no fou mai parròquia de la ciutat. Durant la Guerra Civil va ser parcialment incendiada i va perdre alguns elements interiors. Espero que amb aquesta petita pinzellada sobre el claustre de Sant Francesc hàgiu descobert, si no ho sabíeu, una d'aquestes joies, no?, que teníem a la nostra ciutat i que pugueu anar, i que la visiteu, i que gaudiu, com ho faig jo, d'aquest claustre, de totes aquestes rajoles, aquesta ceràmica, aquesta història, no?, que tenim a la nostra ciutat. I a mi m'encanta imaginar com era la vida d'aquesta gent quan vivia allà en el monestir, tota la gent de la vila de Terrassa que es va amagar o es protegia quan hi havia aquestes guerres. Ara m'agrada molt quan, des del que és el Servei de Cultura de Terrassa, no, doncs organitzen concerts en el seu interior, o que sigui una sala més d'exposicions de fotografia contemporània, com ara passa amb Àlbum Festival. Vull dir, m'agrada, no?, que puguem entrar tots i totes i gaudir d'aquesta part de la nostra història. M'encanta. Res, això ha estat tot fins al moment. Espero que us hagi agradat aquesta petita pinzellada i ens veiem a la propera. Adéu, adéu!